Molt bé, doncs avui som aquí amb la Maria Hein. Moltes gràcies per dedicar-nos un temps. A vosaltres. Com va tot? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Sí? Que guai, merci. Doncs primer de tot volíem començar una mica amb els teus inicis i la teva trajectòria per la gent que no et coneix tant. Vale. Primer de tot, com vas començar amb la música? Tu sabies que et volies dedicar a això des d'un principi? De petita sempre havia fet música i sempre havia estat com envoltada de música a casa i fent d'escolar també va fer piano, però així com professionalment sí que és vera que va ser algo que m'ha costat com més d'entendre, perquè òbviament sempre havia fet música, però mai m'hagués imaginat poder com dedicar-m'hi professionalment, no? I va ser com a batxiller, quan havia d'elegir batxiller, que va ser com... Ui, m'han de renou, bueno, si fos que no s'escolta. Va ser quan havia d'elegir batxiller, quan havia de triar un batx i vaig dir, què faig? Perquè jo tenia claríssim que ni lletres ni mates, en plan, clar. Per tant, va ser com que havia fet conservatori i m'estava preparant en el conservatori com per continuar, vaig dir, doncs vinga, me fico aquí, fer música, estudiar música professionalment, i va ser el segon de batxiller, primer, exacte, que vaig començar a fer cançons, i bueno, doncs a partir d'aquí com tot va anar sorgint així com ha anat, i ha avançat així, per tant, aquí estic. I estàs orgullosa de com ha anat o què? Molt, molt orgullosa i contenta i agraïda també, perquè al final jo vaig començar a fer música en el meu poble i he tingut la sort i l'oportunitat de gravar com un primer disc, ara un segon, ara un tercer, saps com poder continuar fent això, gràcies a la gent que ha confiat en mi i he pogut venir a viure a Barcelona, o sigui, tot això, super agraïda. Que guai, que xulo. I si no t'haguessis dedicat a la música, què creus que estaries fent ara mateix? Crec que no estaria fent res. No? No, fent res no, però com no podia fer altra cosa. En plan, com la meva vocació principal i com, per tant, si hagués de fer una altra cosa, és que faria qualsevol cosa com per sobreviure i ja està. Sí. Però, no sé, m'agrada molt la moda també, tot el tema de món de la moda, món d'audiovisuals, també m'encanta. Potser tiraria per aquí, però he de dir que no m'imagino. No m'imagino O fent sigui, altra tu des cosa. de petita has dit t'agrada la música i has seguit per allà, no? Sí, totalment, totalment. Molt bé. I quins diries que són els teus referents d'artistes? És que en tinc moltíssims. A nivell musical, doncs te diria Rosalia, Maria del Mar Bonet, ara mateix Sisa, Rihanna, uh, Caroline Polachek, Big Pantheres, també. Però, jo què sé, fa 3 anys t'hagués dit uns altres, t'hagués dit potser Antònia Font, o Miquel Oliver, que també influï molt en el meu en els meus principis, Núria Grella, diria aquests. Molt bé. Tirant més cap al teu tercer àlbum, Katana, hem vist que hi ha una influència molt notada cap a la cultura japonesa. Total. Què et va motivar a orientar el disc d'aquesta forma? Pues, sempre havia sentit com a atracció cap a Japó i cap a la seva cultura i cap a les katanes també com a arma, no? Com a nivell visual també, tot això. I com va arribar un punt que no entenia per què tot això m'estava passant, no sabia per què volia com viatjar a Japó, conèixer tot això, i fent aquest disc pues, m'han passat dues coses. La primera és que vaig mirar Kill Bill un dia, una de les meves pel·lícules preferides, de Tarantino, i quan la vaig veure com em vaig al·lucinar, no? I em vaig quedar com fascinada i a partir d'aquí pues, totes les cançons que anava escrivint contenien referències a la pel·lícula i en aquella estètica, i també perquè fent aquest disc me vaig adonar que és algo que comparteix amb mon pare, amb el meu pare, i això també pues, com m'ha influït com a l'hora de fer el disc, no? He volgut com investigar una mica més i bueno. Que xulo, a mi m'agrada molt aquest tipus de cultura. Que bé. I com va començar aquesta connexió amb la cultura? Vull dir, a part de Kill Bill, tens algun altre referent d'artista o potser d'algun anime o alguna cosa així? Sí, com m'he sentit atreta sempre i m'ha agradat molt com, jo què sé, a nivell moda, crec que Japó és com super com referent, no? A tot el món, crec que els dissenyadors que han sortit d'allà, pues, com sempre, ha estat increïble i ha influït com a la resta del món, ha influenciat. I també a nivell musical, pues, m'agrada molt un artista que és super petita i molt desconeguda, que se diu Gutebol, que fa com a música experimental i com un nou gènere que se diu com botànica, bueno, és pianista també,
I després també Yo You, que és una tia molt guai, també que he descobert ara fa poc. No sé, com m'agrada molt estar al dia de lo que passa allà i m'agrada, i crec que hi ha una connexió com que molta gent japonesa també s'interessa molt per lo que està passant aquí, eh? Sí, que és molt guai. Que guai, doncs sí. I com descriuries aquest disc, en poques paraules? Has comentat això de que t'agrada més aquest tipus de música experimental. Creus que la teva també ho és? Sí, crec que no és com ben bé experimental, sinó que és més juganera, no? Com que juga amb molt de sons, juga a unir com moltes coses diferents, i crec que aquest disc és sobretot un disc més experimental que els altres, molt més adult també i molt més contundent, com amb molta més força, diria. I què t'agradaria transmetre amb el disc? Pues m'agradaria, no ho sé, que m'agradaria transmetre com curiositat, sobretot, no? Com que la gent digui, per què ha fet això, no? O com... Sí, perquè a més és com una barreja de gèneres que t'ha Exacte. dit, no? Sí, curiositat, m'agradaria també ensenyar com aquesta part més tradicional que tenc, que crec que és sabor reflectida, i també aquesta part més urbana que no havia descobert encara com, o no havia ensenyat, per tant, també Sí, això. totalment. I hi ha alguna història al darrere sobre alguna de les cançons, alguna història especial que puguis comentar? Bueno, Katanas i Pianos és una cançó que xerra de mon pare i bueno, i xerra una mica de com explicant explicant una mica la vida que duc ara, no? Intentant-li explicar això i és com una cançó com de dir, tipo, tot això que m'has deixat de aquesta afició teva, com ara la tenc jo, saps? I jo la cuidaré, saps? I ja està, diria que aquesta és com la més així com especial. Les altres, òbviament, és com Sí. vengança i empoderament també, i no sé, una mica de també com introspecció amb mi mateixa, diria. Guai. Canviant una mica de tema, et veuries experimentant amb altres llengües o amb altres gèneres musicals en un futur? Per què no? De moment com llengua, imagino que em quedaré així, com vull seguir fent música en català, però no descart com fer col·laboracions amb gent que és castellana parlant o en anglès, no ho descart, perquè al final jo escolto música en tots els idiomes, fins i tot en japonès, que no entenc, ben que dir, o sigui que tampoc no descart fer un tema en japonès, de fet m'encantaria, però òbviament les meves cançons sempre seran en català i el manco això us crec, i espero, i res a nivell de gèneres, m'imagino que sí que seguiré com fusionant i investigant i com creant coses noves, això segur. Molt bé. I hi ha algun artista, ara que deies que amb això sí, que potser col·laboraries amb algun artista o així, hi ha algun que et faci especial il·lusió? Hi ha molta gent que m'agradaria, òbviament com, jo què sé, Amore, m'encanta Rossowski, m'encanta Rafichu, tota aquesta com era que estava encantada. A nivell com productors també m'agradaria molt treballar amb en Drumi, m'agradaria Tristan, com aquesta gent, Judeli, òbviament, però... Hi ha algun artista d'aquí, de català o dels països catalans? M'agradaria molt d'Anna Maria Jaume, m'agradaria molt Cel González, que no han fet, així com elles han fet com un sampling com una cançó meva, però algo juntes. Ai, no sé, és que ara no me ve, però te diria elles. Molt bé, guai. Jo crec que quedaria molt bé una col·labo amb elles també. No, 100%, m'encantaria. Que guai. I tens algun ritual que et tranquil·litzi o t'activi abans de composar o de sortir a l'escenari? Abans de sortir a l'escenari i això, ara mateix no te sé dir, però com un ritual que sí que m'agrada molt fer com a casa meva, com a Maria, com per relaxar-me, no? Perquè jo també soc una persona molt nerviosa, és fer-me un matcha. Un ritual de la cerimònia d'estar com tranquil·la, intentant com no fer-ho presses, però som una persona que tot ho faig com molt ràpid perquè ja que sé, ja vaig tard o bueno, som una mica de desastre. Doncs això, no? Com fer-me com aquest moment de fer-me el meu té. També abans de sortir a l'escenari m'agrada beure té en jengibre, com fer-me com coses així, m'agrada. I també estar amb la gent que estim, també això m'agrada, no? Com abans d'un concert, saber que tinc allà
la meva família o els meus amics a prop també com que m'agrada i me tranquil·litza. Molt bé. I per anar tancant, bueno, és una pregunta una mica més xorra, però ara que ha passat Vale. Eurovision, Vale. si l'any que ve t'hi haguessis de presentar, amb quina cançó aniries de les teves? No sé si m'agradaria presentar-m'hi, he de dir, perquè és com representar un país, crec que és com algo molt... Bueno, és algo molt heavy, no? Crec que la gent espera molt de tu, també, no? I com... Eurovision en si crec que no és la meva plataforma, no ho descarto, mai diguis mai, o sigui, qui sap, però crec que és algo que has d'estar molt preparat i jo crec que ara mateix la meva ambició és seguir fent música i seguir fent discos i no intentar representar un país, no? Crec que és algo molt difícil, però bueno, si hagués d'anar amb qualque cançó, crec que Helena és molt bona cançó, com crec que agradaria molt a tots els altres països, o pot ser un Nonades, de fet, com allà, venga, un reggaeton i també com reacciona Europa, no? Una d'aquestes dues, diria. Molt bé. I, bueno, per acabar, ens podries avançar quins plans tens ara per al futur? Tens algun projecte que estigui desenvolupant-se o algú pendent? Bueno, estic ara a la gira, estic com fent tot això de la gira, com començant a preparar i ja presentant. De fet, ja hem presentat a Manresa i a Mallorca. I amb ganes de seguir com presentant, a poc com, bueno, pues anar ensenyant cosetes noves, òbviament, ja estic començant a pensar en música nova, però bueno, ara que ha sortit el disc fa res, fa un mes i mig, per tant, de moment estic així, com també intentant pair aquest disc, no? Com estimar-me'l d'una altra manera i amb ganes de música nova, òbviament, però amb ganes d'entrar a l'estudi, sobretot. Encara no ho he fet després d'aquest disc, o sigui que ara de moment la següent passa és tornar a fer cançons. Molt bé, i tens cançons ja pensades o preparades? Sí, tinc qualque cosa. Sí? O sigui, com ja començo a pensar, però encara no s'ha dut a terme, o sigui que Molt bé, doncs amb calma. Sí. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, gràcies.